El Club Hoquei Palafrugell visitarà el pavelló olímpic de Vic aquest dissabte en el partit corresponent a la 19a jornada d'Hoquei Lliga. L'objectiu, aconseguir la tercera victòria consecutiva de la temporada i així seguir sumant punts que els mantinguin fora de les places de descens. La pressió a sobre de que hem de puntuar, encara que sigui fora de casa, però ens toca puntuar. Tothom està fent la feina i nosaltres també l'estem fent, depenem de nosaltres i per tant hem de seguir puntuant. Els del Baix Empordà arriben a l'enfrontament amb les millors condicions després d'encadenar dues victòries seguides amb el Mataró i el Voltregà. Amb 23 punts són novens en una classificació molt ajustada, en la que només 7 punts separen el 8è classificat del 14è. Mirant la classificació diria que per posicions estem molt bé, no? Estem fantàstic. Però mires els equips de sota i clar, està clar que els atents a 6-7 punts el que comença a tenir perill de baixar, no? Que són molts de punts, però no deixa de que, com dic jo, a partir de 9 ja és una altra història, no? 6 punts encara és molt just. El Vic és 15è de 16 conjunts amb 10 punts, 13 menys que els de Palafrugell. En 17 partits han aconseguit 3 victòries i un empat i patit 13 derrotes. El Vic ha fet un canvi respecte al principi de temporada. Segurament et diria que és dels equips que està baix, que segurament no li toca, no? En el sentit del joc que està expressant i el joc que estàs veient en altres partits. A tots els partits té les seves opcions i no els acaben sortint les coses. Nosaltres hem de fer el mateix. Nosaltres hem d'intentar que ens és igual el partit que hi hagi davant, hem de fer el nostre. Com a locals, els de la capital d'Osona han patit 8 derrotes i aconseguit una victòria davant l'Igualada. Els de Palafrugell només han guanyat un partit com a visitants i n'han empatat 2. Ambdós conjunts tenen pendents de disputar el partit contra el Club Patí Calafell al Joan Ortoll. Els homes gol d'aquesta jornada són el Palafrugell Sergi Canet amb 16 encerts i el Vic Litus Sánchez amb 8 i estan a una blava de l'ascensió Kako Xeskin, Miquel Aveal i del Vic Met Moles. Pel que fa a l'infermeria, Xavi Garcia ja torna a comptar amb l'equip al complet, després de les recents baixes d'Eduard Viella i Marc Figa, que ja s'han reincorporat a l'equip. El partit ha canviat l'horari previst, finalment serà a les 7 de la tarda en lloc de les 8 del vespre. Això sí, segueix sent a porta tancada i es pot seguir en directe per Hoquei Lliga TV. El partit que ofereix aquest cap de setmana la xarxa, que es pot seguir cada diumenge per Televisió Costa Brava i la resta de televisions locals de Catalunya a partir de les 4 de la tarda, serà el Taradell Noia.